Avui hem aprovat l'ordenança de convivència i civisme de manera inicial i aquesta ordenança el que vol és, de manera preventiva, generar una dinàmica pedagògica. També és veritat que persegueix un objectiu i és millorar la convivència i de tota la comunitat de Viladecans. Avui també vull aprofitar aquest darrer ple de l'estiu per desitjar un estiu molt bo, molt tranquil i molt divertit a tothom, que carregueu moltes piles i puguem començar al setembre, com ja sabeu, amb la nostra festa major. Aquest ple hem presentat una moció per facilitar l'accés a espais i al carrer i a locals a les entitats i associacions de la ciutat. Proposàvem que hi hagués un catàleg que sapiguessin quins preus que siguin només del cost, per exemple, en instal·lacions de Bicual, que tinguin accés gratuït per determinades festivitats al carrer, o també que se'ls acompanyi a l'hora de trobar locals per realitzar la seva activitat. Malauradament, l'equip de govern hi ha votat en contra. Ens veiem a la Festa Major, que esperem que estigui a l'alçada del que la ciutadania necessita. Del pleno de julio destacaría yo el rechazo que se ha producido a una moción que traíamos para crear un centro de acogida de animales. Nos han negado esta posibilidad y luego también me gustaría destacar la alarma que tenemos porque nos han confirmado en este pleno que en la Frederica Montseny se han perdido ya 36 plazas de residencia. Desearles a todos un feliz verano y hasta septiembre. Nadie ha votado a Vox para que sea cómplice de la promoción de la inmigración ilegal del PP y del PSOE. Nosotros no hemos llegado a este ayuntamiento para comportarnos como el resto de partidos. Hemos venido a hacer las cosas distintas porque así nos lo piden nuestros votantes. Nosotros no daremos Viladecans por perdida. Queremos que Viladecans siga siendo Viladecans. Al ple del mes de juliol, el grup de Viladecans en Comú hem portat una moció en contra de les lleis de la Concòrdia que està aprovant el PP i el Vox allà a les comunitats on governen i de suport a la llei de memòria democràtica i que té un objectiu principal, la d'ensenyar a les nostres generacions més joves els valors de la democràcia i els problemes que ha portat la repressió franquista a les víctimes que la van patir.